que única és Catalunya, pàtria del meu cor. I què me'n dieu de les seves tradicions? Com la sardana, la dansa més vella. O els castellers, la força de tot un poble. Què us sembla anar de festa major? Temptador, oi? Doncs anem de pressa, que l'alcaldessa acaba de donar el tret de sortida. Quina sardana tan fantàstica! Ara donarem pas als castellers. Per primera vegada a la història de Catalunya, podreu presenciar un 4 de 7 amb folre, i manilles, i pinya, i macedònia, i bon rotllo, bon rotllo, i bon rotllo.